La pesca ha estat un dels motors econòmics de la història de Catalunya i una bona mostra, per exemple, són els retrats que a principis del segle XX Josep Esquirol va fer a l'Escala dels pescadors locals. Són retrats amb un valor sociològic, antropològic, etnogràfic, de gran vàlua i el fotògraf n'era conscient. Molt interessant veure també el contrast amb una miniatura medieval, en aquest cas de la Bíblia de Vic, de 1268, en què una escena de pesca ens mostra no com eren els pescadors fa 2000 anys, en temps de Jesucrist, sinó com eren els pescadors en el segle XIII. És un document excepcional perquè al costat de les fotografies de Josep Esquirol, de l'Escala, de principis del segle XX, ens mostren un retrat de com eren els pescadors al llarg de la història de Catalunya.